25 de novembre, diem prou. Diem prou a la violència masclista. Diem prou als assetjaments. Diem prou a les violacions. Diem prou a tot allò que ens discrimina, ens va en contra i ens mata només pel fet de ser dones. Les estudiants de l'Alt-Maresme alcem la veu i els punys per totes aquelles que ens han deixat pel camí. Alcem la veu i els punys perquè estem fartes. Que abuseu sexualment de nosaltres és violència masclista. Que un professor opini sobre el nostre cos és violència masclista. Que ens toqueu sense permís és violència masclista. Organitzem-nos i fem-hi front. Plantem-nos per una educació pública, de qualitat i feminista. Ara més que mai, toca lluitar per als nostres drets, i la millor manera és fer-ho combatent el patriarcat. Per això, el feminisme no es confina. Aquest 25N hem sortit al carrer.